molt fort a la sincronícia. Ui, que està xocant. Ai, ai, ai. I penso que ells han vingut avui a veure-vos. No sé què us volen dir, què els hi vols dir? Què els hi portes? Què els hi portes? Què els hi portes, Dani? A veure... Portes aquí, un dibuix de les nostres fotos. Ah, un dibuix i les vostres fotos? I les seves fotos. O sigui, us porten un dibuix i les fotos de cada un d'ells, digues-ho. És un mural que vam fer per donar-vos les gràcies per ensenyar-nos la vostra residència.